El polígon de Constantí millorarà la seguretat en un dels seus accessos. Es tracta de la cruïlla entre la carretera TV-7211 i el carrer d'Àustria, que ara es convertirà en una rotonda a fi de reforçar la seguretat dels treballadors i els transports de mercaderies d'aquest polígon amb perspectives de creixement per als pròxims anys. Es tracta d'una obra mixta amb uns treballs que ja han començat i que es finançaran en part amb les aportacions de les empreses que tiren endavant el pla parcial del polígon de Constantí, tot plegat en una carretera que també està en estudi per part de la Generalitat a fi de trobar punts de millora de la seguretat viària. Un accés que, lògicament, el polígon està creixent amb les noves inversions que estan venint, està creixent molt, i per tant aquesta cruïlla era important de fer una rotonda per donar més seguretat als seus usuaris, no? Tant a treballadors i treballadores com a transport de mercaderies. No? Per tant, contents ja, perquè després de molts anys comencen les obres i de ben segur serà un pas important amb la seguretat del trànsit.